Bé, vull dir, van ser dos fets pràcticament seguits, perquè jo vaig rebre la comunicació del nomenament el 5 de febrer, una setmana justa després de les exèquies del pare Josep Alegre, i òbviament són dos fets en gran manera torbadors. Primer, a nivell personal, no oblidem que el pare Josep Alegre és qui em va oferir de ser secretari de la Germandat l'any 2000, amb qui vaig fer el procés de discerniment, qui em va rebre el 2005 al monestir, etc., i amb qui vaig fer tot el camí al noviciat, els primers passos monàstics, i a qui vaig succeir el 2015. No? I després el nomenament, el rebre la notícia la comunicació del nunci que el papa Francesc em nomenava bisbe de Girona, òbviament també és força torbador. Primer nivell personal, per mi, aquest fet es va mantenir, diguem-ne, de manera discreta o en secret fins al 29 de febrer, però després un cop conegut també per la comunitat, no? Que vull dir que perd l'abat en exercici al llarg d'aquests darrers 8 anys i també perd un referent, com pot ser l'abat emèrit, que òbviament ho era per tota la comunitat. No? Bé, vaig enviar una resposta breu i directa en el moment de rebre la carta formalment aquí al monestir, el qui encapçalava la carta, el prevere que encapçalava la carta. Jo crec que és una reflexió molt realista de la situació de la diòcesi de Girona, de les seves mancances, dels seus problemes, etc., dels seus reptes, podríem dir. I ja els hi vaig dir, vull dir que comparteixo una gran part de les seves reflexions pel que vaig coneixent a poc, no? I crec que és un procés que hem d'anar abordant tots plegats. Era la primera visita, la primera setmana que he estat a Girona, em vaig reunir amb el Col·legi de Consultors, els arxiprestos, el Consell d'Economia, els secretariats de els diferents secretariats del bisbat, però ara començarà el període de parlar amb cada prevere en concret, no? I que m'expliquin la seva situació, les seves inquietuds, els seus neguits, i anar avançant en aquest procés tots plegats, no? Que hem d'afrontar els reptes, perquè vull dir, el bisbe no fa la diòcesi el bisbe sol, òbviament, sinó que la diòcesi ja existeix i el bisbe és nomenat pel papa per presidir-la i servir-la, com diu el lema, però vull dir, hem d'avançar tots junts, això és evident.